Jo he crescut arrelat al camp, a la terra, en un lloc on la gent es coneix i es saluda, on es cuiden els uns als altres, es fan costat, i entre tots mantenen viu el llegat dels seus i el valor de la tradició. Recordo molt la sensació de llibertat, de gaudir la natura. Perquè tu és més de muntanya, però jo soc de mar. Per mi la infància és el so de les onades, l'olor de pins, de sal. Aquí he après valors com l'esforç, el compromís, el treball, la tradició. A casa es treballava tots els dies de la setmana. La capacitat de lideratge, la il·lusió per superar-se, són coses que he après de la terra. Es viu a un altre ritme, més lent. Sempre m'ha fascinat el vertigen de les ciutats. Barcelona t'obre el món. La diversitat és una gran riquesa. Descobreixes que no hi ha una sola manera de fer les coses i això et fa tenir tolerància. Et dona l'oportunitat de conèixer, et fa créixer. Catalunya, al capdavall és això. Un teixit de ciutats i pobles. Un territori rural i cosmopolita, ric en modernitat i tradició. I això ens fa ser com som. Una sinergia necessària amb la que hem construït Catalunya. Sempre he sabut que formava part d'un gran equip. Catalunya. Som un gran equip. I jugues?